Suposa que som els defensors del ciutadà i com a òrgan de revisió de les decisions administratives, i molts dels que veig per aquí són responsables d'unitats d'informació, suposo que és incòmode que vingui algú i et revisi. La nostra funció ha estat per això, la mateixa llei la crea i totes les, en general totes les lleis de transparència la creen, és revisar aquelles decisions que en principi s'haurien d'haver pres per l'administració d'una manera reflexiva, motivada, a partir de la llei, a partir de l'aplicació dels límits. Val a dir que això passa molt poques vegades. Passa quasi sempre amb el públic que tinc davant, unitats d'informació de la Generalitat, passa molt poques vegades amb els ens locals. Crec que era la xifra del 73% de les reclamacions que nosaltres atenem és contra el silenci. Senzillament, no hi ha resposta. Per tant, no hi ha una valoració del límit més o menys ponderada, no podem diferir sobre si tocava o no tocava aplicar-lo, senzillament no es respon. Si el 73% de les reclamacions que nosaltres rebem són contra silenci, imagineu-vos quantes sol·licituds d'informació no tenen resposta, perquè clar, quan no et contesten, no hi ha peu de recurs, i com que no hi ha peu de recurs, no saben que poden venir a reclamar davant nostre. Nosaltres no som la PDeCAT, no som un òrgan consolidat, conegut, no som el síndic. Quanta gent, quan no li contesta l'administració, senzillament no sap què més ha de fer? Jo crec que la gran majoria. Per tant, aquest 73% nostre, multipliqueu-lo exponencialment pel que us sembli i veureu la magnitud de la tragèdia. Per tant, nosaltres, quan atenem aquestes reclamacions, us haig de dir, a més, que en la... un terç de les reclamacions que van contra silenci no cal ni que resolguem. S'arreglen espontàniament. En el moment que nosaltres intervenim, li diem a l'Ajuntament, mira, dic Ajuntament perquè solen ser ajuntaments, la Generalitat respon amb bastanta eficàcia i les diputacions també. Han presentat aquesta reclamació, sobtadament allò que no s'havia pogut atendre en mesos, en 2 setmanes està llest i ens diuen ja li ha donat. Val, doncs tanquem la reclamació perquè ja s'ha acabat. De manera que ni siquiera hi havia un límit, de manera que ni siquiera era complex d'elaborar, senzillament s'havia quedat en alguna taula perdut. A què ho atribueixo? Doncs mireu, crec que, la gran assignatura pendent amb la llei de transparència és... que les administracions entenguin que sense una organització i sense una dotació no hi ha cap servei que es pugui crear amb eficàcia. I que, per tant, la transparència no és només una voluntat de ser molt obert, una voluntat de no amagar, unes ganes de connectar amb la ciutadania o una integritat intachable. La transparència són mitjans, són recursos, és organització, i el que no té aquesta organització de personal que s'hi dedica, que està format, i que té recursos per atendre, no pot atendre les peticions. I només va a cop de reclamació, a mesura que nosaltres anem resolent, tapant els forats per on pot, però amb tots aquells que no ens arriben, generant una sensació de desconfiança i de desempara, que no sé com la recuperarem, diguéssim. Per tant, primera lliçó, i aquí vaig una mica a on deia ella, la transparència no és gratis. De fet, no és quasi bé res, oi? Els serveis que presta l'administració sempre costen uns recursos i si no ens ho fiquem al cap, no anirem bé. Deia una companya teva de Cívio que m'agradava molt, deia la transparència no és gratis, però la corrupció és més cara. I em sembla que sí, però és que fins i tot jo ja no vaig tan més enllà. Jo parteixo de la base que normalment les administracions actuen correctament i ajustat a la llei, si jo no ho qüestiono. Només dic, si no posem una organització i uns mitjans i no podem assignar personal de dir-li vale, tu a partir d'ara et dedicaràs a això i per tant com que t'hi dediques t'encarregaràs d'aquello no que hi dic per tot en una taula, d'aquello vagi on sigui i a més si les diputacions poden fer aquesta tasca assistencial de prestar serveis d'assistència jurídica a municipis que no tenen efectivament una diversitat de dotació de personal, que tenen dubtes en l'aplicació dels límits, a mi realment em faria feliç perquè voldria dir que nosaltres realment estaríem actuant com a òrgan de revisió de les decisions administratives perquè hi hagi alguna discrepància sobre si aquest límit ha d'agafar fins aquí o pot agafar una mica més, en lloc d'estar quasi sempre actuant contra un silenci, contra una deixadesa de les administracions, que no només, ara tancàvem el balanç d'aquest any, de l'any passat, del 2018, no va menys, va més. I això em preocupa especialment.
No és que després de 4 anys la cosa s'ha anat corregint, és que anem a pitjor. I al principi això se centrava molt en els ajuntaments amb molt pocs recursos, que xocava molt amb les administracions grans i musculades que tenien personal per atendre-ho, però és que ara ens estem trobant que els ajuntaments grans també estan decidint anar per silenci i atendre només les reclamacions. I passem al perill de que la transparència hagi estat una mena de bromera i una mena de moda, que ara ja està cedint pas cap a altres fórmules com de participació i se'ns hagi passat el tren i encara no estem arribant als límits que serien exigibles quan ja se'n representaria que ja podem començar a destinar els esforços cap a una altra banda. Per tant, en aquest sentit, un toc d'atenció i un recordatori de que sense que realment donguin el personal suficient assignat a això i sense que aquest personal tingui la formació suficient per fer-ho, difícilment les administracions podran complir l'expectativa que segur que tenen de ser molt transparents i de ser molt obertes.